Bueno, estem arribant al laboratori de Simvio aquest matí a veure què està fent la gent. Bon dia. Hola, Júlia. Li estava ensenyant a la Jèssica aquí que hem tallat i observem la pèrdua d'ADN que esperàvem. Llavors hi ha la colònia correcta? Sí, la colònia 5 és exactament el que volíem. Vale, la colònia sí. Doncs la vaig a marcar i així aquesta tarda la pico. Mira, Júlia, que t'ensenyo. Gràcies, Jèssica. Doncs mira, la placa és aquesta. I llavors la Marta ens ha dit que és la colònia 5. I aquesta tarda doncs la picaré. De moment la guardo a la nevera. Mira. Què feu? A veure què fa la resta de gent. Bueno, yo voy a preparar el café. Bon dia, Núria, què fas tu avui? Hola, doncs mira, jo ara mateix estava picant unes colònies, dues, que van sortir ahir positives, i avui les fico per demà poder extreure el plasma. Molt bé. ¿Y tú, Guillermo? Ah, pues mira, Julia, estoy repitiendo el experimento porque me salió esto ayer y no entiendo muy bien el resultado, entonces quería repetirlo para ver si me sale mejor. Entonces, para verlo necesito hacer un gel de agarrosa para poder ver el DNA. Y eso estoy haciendo. Bien. Y ahora a dejar que se seque. Perfecto. Bueno, doncs aquest és el nostre laboratori de Simvio i aquí fem els nostres experiments. Espero que us hagi agradat el tour.